A mi m'agraden els macarrons. A mi més els espaguetis. A mi m'agrada molt el rap. A mi el rock. Sóc creient. Ateu. Jo de dretes. Jo d'esquerres. I jo del costat. M'agrada Juego de Tronos. A mi el futbol. M'agrada viure. A mi no m'agrada avorrir-me. Viure cada moment. Sentir que cada dia és diferent. Ho comparteixo tot amb tots. La diferència suma, la resta, resta.